projecte era per a fer una app per a interpretar el que era l'horta de la zona de Castellar-Oliveral, que és on visc, és el meu barri. I pensarem en això, en fer una app que poguera fer autònoma la gent a l'hora de descobrir l'horta, poder passejar per ella, poder gaudir-la com la gaudim tots els veïns d'allí. Però quan vinguem ací, ha evolucionat en fer una aplicació d'un centre d'interpretació mòbil, que qualsevol associació, Ajuntament Xicotet, qualsevol col·lectiu que no pugui tindre recursos per a buscar un programador, fer aquest tipus de coses, pugui aprofitar-se d'aquesta app per a poder generar el seu propi centre d'interpretació del seu espai d'interès que tinga en el seu poble. I així és com evoluciona el projecte.